Bueno, bon dia, sóc Ramon Barberà i he sigut clavari en l'any 90, en 1996 i 1998. Ha plogut molt des d'aquesta època. Pues sí, ha plogut, però molt, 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 massa. Ha plogut. Ha canviat molt les festes del Crist des d'aquesta època que tu pots clavar-hi fins ara? No, no te crec que ha canviat tant, perquè se sol fer la festa del Crist, normalment porten molts anys fent sempre, que sempre el mateix. Ha canviat per lo que és la barracuda, bueno, també se feia la barracuda en aquella època i ara, ara el que ha canviat que no se fa, però pràcticament és el mateix. Nosaltres quan fèiem la festa, la primera portàvem a Sergio Dalma i un any ve este, que més o menys són ells pareguts. El que sí que ha canviat en la teva persona, Ramon, és que de ser clavari has passat a ser president de la Falla, que no sé si ja series en aquest any, però sí que has tingut oportunitat d'obrir les portes del teu casal a que entre el Crist. Bueno, sí, el Crist ha vingut dos vegades ja al nostre casal, un a l'antic i a l'nou, i també era president perquè jo soc des del 92 president, o sigui que he fet les dues festes i siguem president de la Falla Sant Antoni. Siga com siga, que representa per al d'allà tindre clavaris del Crist i tindre esta festa en honor al patró? Bueno, a veure, la festa és la mateixa, el que passa que sí que és de veure que si hi ha clavaris ompli molt més. És un altre ambient, veure a unes persones per ahir per el carrer fent festa, això és el més bonic que n'hi ha. I a més, fent el mateix, pareix que n'hi ha que doble festa. No sé per què, però dona aquesta sensació. A més, tens com a socis de la teua comissió a clavaris del Crist. Com valores aquesta colla de 12 homes molt inquiets? Bueno, jo tinc la sort que un dia antes de presentar-se estàvem ahí en la poleria i estava David, estava Héctor i estava Carcelén i estaven comentant-lo. I me sabem molt mal no poder fer la festa en ells, perquè la veritat que és un any maravillós perquè la gent és fenomenal i crec que ho han demostrat i van acabar les festes demostrant-lo que és una quadrilla molt, molt, molt bona. I a més han tingut també l'oportunitat de comptar amb el poble, ells fan poble però la gent també els ha respost, no? Sí, jo crec que sí, el para que ara ve l'hora de la veritat, que la gent se tira al carrer a fer la festa con el que hi ha que fer, no? Que fins ara ells estan fent la festa i la van a fer ells, però que el poble participi si pot ser en tot perquè la festa siga de deberes. Quins noms propis recordes d'aquell any en què tu fares el clavari? Pues bueno, mira, ara s'està parlant en Paulino, era un d'ells, Juan, Cervera, Julio Prosper, Vicenta Berner, Paco Serra, n'érem 26, o sigui que érem moltíssim. I després el segon any érem la meitat, 15, però del mateix any del primer. Que no havien clavari i l'Ajuntament ens digui que farem un esforç i tornem a fer-la. I heu continuat a missa colla, reunint-vos? Perquè... Bueno, jo per circumstàncies de la vida de la Falla i tot, jo menys, però sí que s'estan reunint de cara als dichosos, sé que sopen ahir en el carrer Santa Rita, un Juan que sopen encara, i després quan farem els 10 anys anàvem a sopar junts, o sigui, quan se veiem sí que seguim junts. I ara a les festes, pues, ahir no parlava, sé que també sopem junts, perquè jo després me feu de correr traca, me separi un poc, però sí, continuem amb aquesta amistat. I recordes alguna anècdota? Bueno, l'anècdota com la de sempre, que jo i una teta sempre tancàvem la plaça, s'acabava la festa i a les 4 del matí que estàvem ahí, que feixíem els dos. Bueno, tancant la plaça, com normalment fem. Molt bé. Consideres que la ràdio haguera sigut molt important tindre en l'any que tu fos clavari per a difondre també totes les activitats? Ojalà, perquè de l'altra forma sols se sabia quan donaven el llibret o quan se feia la festa. Avui està tot l'any informat en internet, que crec que això és molt bonic en la ràdio. I gràcies a la ràdio s'entenem de moltes coses. De moltes no, de tot. Una rària en segons el que va suposar en la teua vida ser clavari del Crist. Bueno, jo conforme sabeu que jo sóc un loco de les falles i sempre dic que la festa més bonica que pot fer un home, però a més de veres, és la festa del Crist. Supera les falles, en això te ho dic tot. I què té d'especial el Crist, les necessitats per a que Aldaia tinga aquesta fervor i aquest sentiment per a aquesta patrona? Pues és algo que no te ho explique, però és que és una fervor molt gran. Jo, per exemple, visc en Alaquàs i jo en ma vida he fallat a la processó del Crist, s'agrapa a mi i a les festes. Jo vaig al Perelló de vacacions i fins que s'acaben les festes d'Aldaia no me'n vaig jo. L'Aldaia és Aldaia i el primer.